circuit d'altura. La Comunitat Valenciana té la fórmula en un traçat absolutament ple. València, hores d'ara, és el centre de totes les mirades, el que ja és un dels millors, si no el millor, Gran Premi del Mundial de Fórmula 1. Primera línia de l'actualitat de la Fórmula 1 tenim Carolina Bueno. Carol, molt bon dia. Bon dia, Joan. Molt bon dia a tots els telespectadors de Canal 9. Del president de la Generalitat, Francesc Camps, acompanyat de Bernie Ecclestone, no s'ha volgut perdre l'oportunitat de comprovar l'èxit, absoluta afluència i organització que està demostrant la nostra comunitat. El centre del circuit està a la Dàrsena, un gran aparcament flotant per a 125 embarcacions. Amb alguns dels iots més glamurosos del món. Megaiots que ja ha atracat a la Dàrsena a l'interior del port. És un dels punts que marca la diferència. Ahí s'estan fent ja festes exclusives per a els nombrosos VIPs que s'han acostat hacia la ciutat de València, atrets per la Fórmula 1. És la imatge de qualitat d'este Gran Premi d'Europa de Fórmula 1. Privilegiats. Aquí hi ha un ambient de luxe. És un escenari de luxe. Unes vistes privilegiades. Totalment privades. Unes vistes de luxe. Són les festes exclusives. Champans exclusivos sobre unos 1.500-1.800 euros. En una llotja de luxe. És una terrassa amb tot un luxe de detalls. Això és tot un luxe. Les festes més exclusives a llocs com els vivers i els hotels de luxe. Clients més exclusius. És el Gran Premi dels iots i del glamour. Compten amb servici digne només des de les estrelles de la gent amb més alt poder adquisitiu. És l'altra cara d'este Gran Premi, la cara del glamour, la cara dels iots. Així n'hi ha molt de glamour, però també per qui ho paguen. Carme, són molts els que disfruten d'este espectacle a la mateixa arena. Com veuen, el passeig marítim està absolutament ple de gent, de curiosos i de veïns. Imatges que des d'ací estan fent la volta al món. El circuit de Fórmula 1 ha fet que València pugi a l'Olimp de les ciutats més glamuroses del món. Milions de mirades orientades a este punt de la Mediterrània. Fer el compte és difícil. Es calcula que el Gran Premi de Fórmula 1 de València el seguiran prop de 600 milions de persones de tot el món. I la Fórmula 1 està sent el millor escaparate. Sin duda. El dia en què València és la capital mundial del motor. Però el que està clar és que València, la Comunitat Valenciana, té ara mateix una difusió global i massiva sense precedents. El món mira a València, hi ha un traçat urbà únic pel ventall de possibilitats que ofereix. Una festa amb espai per a la solidaritat i per als diamants. Moltíssima gent ha decidit vindre a veure les carreres, però amb la seva pròpia embarcació, amb el seu propi iot. Ens trobem a la Marina Sud, així tenim al voltant d'una cinquantena de barcos, amb moltíssima gent, tenen totes les comoditats, servici 24 hores, inclús ni una pantalla gegant per a veure la carrera còmodament des de la seva pròpia coberta. Una pantalla gegant de 20 metres donde els aficionats estan veient les carreres. Es referís a esta pantalla. Des d'ací, abans d'acostar-se a les tribunes, es pot seguir l'evolució de la jornada automobilística. Una exclusivitat que disfrutaran cada dia més de 200 clients. La previsió demà per al Gran Premi de Fórmula 1. Millor horatge que avui, ambient assolellat a partir de migdia, amb vent fluix de llevant, i això sí, no massa calor. A l'ombra les temperatures no superaran els 30 graus. Però haig de posar a punt final a este Notícies 9. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i si volen tenim una nova cita esta nit per a contar-los especialment el que ha passat en el circuit urbà de València de Fórmula 1 convertit en centre d'interès mundial al llarg de tot este cap de setmana.